50 anys no només somiem, també construïm. Som-hi clar! Som-hi clar! Quina escola volem per al futur? Junts i juntes trobarem la resposta. Nosaltres somiem! Per celebrar-ho farem una festa que no oblidarem mai. La festa dels 50 anys. Aquí on cada dia és una aventura, També celebrem somnis. En creativitat i colors, els nostres somnis tenen forma. L'alquitat, quan trobem sense expectacions. Els somnis es fan realitat quan juguem junts i juntes. Fem equip i ens ajudem. Tot és possible. il·lusió, veure com cada generació deixa empremtes ens fa somiar. Som una gran família. Voleu saber com somiem el futur? Todos y todas contribuimos a hacer de la escuela un lugar donde se pueda soñar. Recordem d'on venim per somiar cap a on anem. Let's keep dreaming and living together. Aquesta escola ens ha fet somiar i volem tornar a celebrar-ho. A través de la música, construir Som part d'aquest somni I aprenem amb vosaltres cada dia. Som el més gran, ens acomiadem de l'escola. Sonyant molt alt. Els somnis comencen en petit, però mai deixen de créixer. Nosaltres cuinem somnis cada dia. Els somnis es fan realitat quan som solidàries i ens ajudem. I aquí tots i totes som iguals. Ves en casa, aprende coses noves. És com fer realitat somnis. Tenim idees genials per al futur de la nostra escola. Somiem junts i juntes. Soñamos juntos y juntas. نحلم معا. Amb energia i il·lusió, somiem més lluny. Som generació de canvi i volem un futur increïble. Nosaltres somiem. I tu? Aquí els somnis es comparteixen. i es fan més grans. Des del primer dia, aquí sempre hem treballat per fer-ho possible. Cada llibre que llegim Ens ajuda a somiar més i millor. Quan juguem i aprenem, els somnis es fan realitat. En realitat, els nostres somnis agafen forma. Al Rovira ens respectem. Com som, ens estimem. sempre ajudem i això ens fa valentes i valents. La setmana vinent somiarem a l'Escola Llarguilla.